Bueno, Salva, bon dia. Primer de tot et volia preguntar una mica què hi ha en joc demà en el partit de Manresa, veient que ja estem en aquesta recta final de la primera volta i, per exemple, hi podria haver-hi la lluita per la Copa del Rei. No sé tu què veus que hi ha en joc en aquest derbi de demà. Bàsicament una victòria o una derrota en aquesta jornada. No anem més enllà. Nosaltres veiem que és un partit molt complicat per nosaltres i intentarem donar el màxim per veure fins on arribem. Parlava de la Copa del Rei, més enllà de si el bàsquet Girona hi té opcions, que evidentment n'hi té, com la veus aquesta lluita per la Copa? Quantes victòries, per exemple, creus que serien necessàries per poder-hi arribar? Doncs no hi penso gaire, no? Jo miro, de moment, continuo mirant cap a baix. I a mi el que m'interessa és que els llocs de descens cada vegada estiguin més lluny. I per això, intentar aconseguir una victòria demà, per sumar una nova victòria i veure si els de baix no l'aconsegueixen i allunyar-los d'aquests llocs de la part de baix, no? I estar el més lluny possible d'aquesta zona perillosa. I faig les meves últimes. Si ens expliques també una mica a nivell físic com està l'equip i la situació d'en Juani, que et preguntem en cada roda de premsa, i després també a nivell personal teu, tornes a Manresa, suposo que també un partit en certa manera especial. A nivell físic l'equip està bé, només enllà de les molèsties típiques d'una setmana d'entrenaments, i esperem que així continuï després de l'entrenament d'avui. No hem acabat la setmana, ens queda un entrenament, veurem, esperem que tot vagi bé i que demà puguem tenir disponibles a tots els jugadors amb un bon nivell físic. En quant al tema del Juani, ja està començant a entrenar en dinàmica d'equip, està fent parts d'entrenaments i estem pendents que el doctor li doni el vistit blau per poder fer l'entrenament complet i entrar en dinàmica 100% de l'equip. El noi es troba bé, el noi de moment ha respost bé a tots els entrenaments i a tots els estímuls que li estem posant i estem contents amb això i esperem que tot continuï igual i que el més aviat possible puguem disposar del Juani per ajudar-nos. Després ja veurem en quin sentit i com, però que recuperi el més aviat possible. I l'última era personalment, no? He estat 3 anys a Manresa, és un lloc que trobo que ha estat casa meva durant les últimes 3 temporades i és una pista especial per jugar com a local i per jugar com a visitant, no? Per jugar com a local perquè és un camp on la gent està molt a sobre, on la gent està gairebé a la pista, no? Els àrbitres es poden tocar, el públic, els jugadors gairebé els poden tocar i és especial, no? I la gent anima, la gent està a sobre, la gent està... És una pista complicada per jugar com a visitant i agradable per jugar com a local. A més, no només això, tenim davant un equip que és un gran equip, que ho està fent molt bé, que juga un bàsquet molt dinàmic, que té unes virtuts molt clares i que intentarà no deixar-nos-ho fàcil i posar-nos-ho difícil per competir contra ells. O sigui que serà complicat. Bon dia, Salva. Ara parlaves del joc del Manresa. Vosaltres i el Manresa compartiu una mica aquest estil de joc ràpid, de jugar moltes possessions. Com es planteja el partit quan tens al davant? No vull dir un mirall, però un equip que intenteu jugar al mateix. Primer de tot, mantenint les teves senyes d'identitat, no? No per això has d'intentar fer alguna cosa diferent, sinó el que has d'intentar és continuar sent tu mateix i continuar fent les coses faci el que faci l'altre equip. En aquest cas el Manresa intentarà córrer, un equip que juga a possessions, l'equip que a més possessions juga de la Lliga, nosaltres i ells, i si traguéssim les pilotes perdudes, ells perden moltes menys pilotes que nosaltres, per tant juguen a més possessions que nosaltres. Per mi crec que juguen a més possessions per nosaltres i no fer res diferent, plantejar-nos els seus punts forts, intentar minimitzar-los, ho entrenem cada dia
perquè moltes de les seves virtuts són les virtuts que nosaltres volem tenir i que nosaltres tenim, i per tant ens entrenem contra nosaltres mateixos cada dia, i això ens pot ajudar. Llavors, posar 2 punts sobre en Brancou i en Devin Robinson, que són els jugadors que estan anotant amb més regularitat, són els jugadors que hem d'estar més atents o és més a defensar el col·lectiu? Jo crec que és un equip que juga molt en col·lectiu. Si no m'equivoco, ara m'equivocaré, 18,5 assistències per partit, crec que són el tercer o el quart equip de la Lliga, o el segon, estan els 3 o 4 primers, ara no t'ho sé dir, que més assistències donen de la Lliga. Per tant, això no va d'un jugador o de 2 jugadors, això va de defensa d'equip. Són un equip que es passa molt bé la pilota, perden poques pilotes, tot i el ritme al que juguen, i això és complicat de fer, no? És molt complicat, no? Jugar a un alt ritme té un risc, i en aquest cas per ells no és el mateix que per altres equips com nosaltres. I són, no sé si tenen alguna baixa, crec ara, però són 12 jugadors de molt alt nivell, que qualsevol dia el Martínez Geben et pot fer 15 punts, el Musa mateix pot estar encertat i fer 10 o 12 punts, l'Elias Valtonen, el Dani Garcia, que ara està amb molt de protagonisme i està sent un jugador molt important per ells, qualsevol jugador, no només el Papi, el Devin, el Taylor, és que tots els jugadors tenen punts, tots els jugadors tenen punts.